L'alcaldessa Ada Colau ha presidit la constitució de la Comissió de Govern i la primera reunió de l'executiu. Una de les primeres mesures que s'han pres ha estat convocar per via d'urgència la Comissió Mixta de Prevenció de Desnonaments. L'objectiu és evitar les situacions d'emergència habitacional. Colau ha avançat que en breu començarà una ronda de contactes amb les entitats financeres perquè s'assumin el procediment per evitar llançaments. Nosaltres comptem amb que efectivament les entitats financeres seran les primeres interessades en col·laborar per garantir els drets fonamentals, especialment de les famílies més vulnerables, sempre evidentment en col·laboració amb l'Ajuntament de Barcelona, que no pot defugir la seva responsabilitat en aquest tema. Una altra de les decisions que ha pres la primera comissió de govern és en relació a la malnutrició infantil. S'ampliarà la convocatòria de places de casals d'estiu allà on sigui possible. Que es puguin detectar exactament quin és el volum de nens que en aquest estiu podrien patir situacions efectives de malnutrició. Destinarem totes les partides pressupostàries, les despeses pressupostàries que siguin necessàries, primer per poder assegurar que aquests nens puguin accedir a casals d'estiu. També s'ha anunciat que Barcelona renunciarà a la candidatura dels Jocs Olímpics d'hivern del 2026 per centrar-se en esdeveniments esportius que tinguin relació amb la Mediterrània.